L'operació Gardunya és una operació urbanística que l'any 2005 al districte de Ciutat Vella es planteja de tirar endavant per regenerar tota una zona del Raval que quedava molt taponada en el sentit de les circulacions del teixit urbà al darrere de la Boqueria i per situar-nos entre el carrer Carme i el carrer Hospital. De les 5 obres previstes a la plaça de la Gardunya hem iniciat la primera, que és l'aparcament soterrat per 440 places i una primera planta soterrada que correspon a l'àrea logística del mercat de la Boqueria. Pues lo de las obras ahora pues es fatal y nos va mal, porque claro, los clientes y las clientas no vienen, pero claro, esto a lo largo nos favorece en el mercado, porque claro, cuando esté todo bonito y arreglado, pues volveremos a tener otra vez los mismos clientes. És l'última obra així important que es fa al casc antic. Havia un pàrquing aquí molt anàrquic i molt amb sostres d'uralita i tot fet un desastre. I ara faran una plaça molt maca amb arbres, faran un edifici i faran l'escola Barcelona.